Treballs de recerca i projectes tècnics. Com escollir un bon tema i com fer un bon treball? Al llarg de la nostra vida d'estudiant o professional, és probable que haguem de realitzar algun tipus de treball de recerca o un projecte tècnic. Sol ser una tasca que requereix un important temps de dedicació, amb moments durs, però amb la recompensa final de signar la teva pròpia investigació. Si el treball ha estat ben realitzat i has aconseguit finalitzar-lo, sense perdre't pel camí, podràs sentir-te orgullós. La finalitat d'aquesta guia és oferir-te algunes pautes per a que puguis finalitzar el teu viatge amb èxit. El primer aspecte a considerar és escollir un bon tema. El més important és que disfrutes el teu treball, pensa que et requerirà forces hores de dedicació i molts esforços. Així que val la pena invertir temps en escollir un bon tema que et permeti disfrutar i aprendre del teu viatge. Un tema amb el que puguis realitzar-te. Un tema amb el que realment puguis sorprendre't. Per triar un bon tema t'has de plantejar tres qüestions. La primera, què és el que t'agrada? Defineix el que t'agrada. En quina activitat disfrutes durant hores? Aquest és el primer requisit que t'assegurarà la diversió durant tot el teu viatge. Per tant, dona-li unes quantes voltes. I digues, defineix, escriu en un paper, què és el que t'agrada. La segona pregunta. Què domines? Què és el que se't dona bé? Què et genera la satisfacció d'haver fet una feina ben feta? De ser felicitat pels altres? Respondre aquestes preguntes et portarà cap al camí per realitzar un bon treball, ja que estaràs manejant els instruments que més domines. Finalment, planteja't què vols aconseguir. A qui vols ajudar? Quin problema vols resoldre? Escull aquí un objectiu que sigui personal. En el que t'hi sentis implicat, recorda que el treball l'has de fer teu. Te n'has de sentir orgullós i t'ha d'aportar un coneixement nou a tu i als altres. Sentir-te implicat és la garantia per sentir-te plenament satisfet amb el resultat final. Un cop definit el tema, hauràs de plantejar-te quin serà el teu objectiu. Què vols aconseguir? Construir un enginy per prevenir els terratrèmols o investigar una cura contra la malària? Si dubtes no passa res, proposa diferents objectius i a mesura que investiguis, sense adonar-te'n, aniràs descartant propostes fins quedar-te amb la definitiva. Si et falten idees, hauràs de ser creatiu. Per sort, la creativitat és una habilitat que pot entrenar-se. I és sorprenent com n'és de fàcil entrenar-la. Existeixen molts mètodes en llibres i per la xarxa. De fet, jo et proposo una tècnica en una altra presentació. Així doncs, per trobar una idea original, entrena la teva creativitat. Et portarà poc temps i serà una habilitat de la que disfrutaràs per tota la vida. Tingues en compte que la curiositat i l'entusiasme seran els motors del teu treball. Potser tens curiositat per respondre una qüestió que ningú ha respost mai? O potser vols saber si seràs capaç de construir un prototip ambiciós? La curiositat serà l'autèntic tret de sortida del teu viatge. I l'entusiasme serà qui t'empenyarà a seguir endavant per sobre de totes les dificultats. Assegura't que aquests factors són presents en la teva proposta. No vulguis ser ni humil ni ambiciós. Si la teva idea és massa petita, amb entusiasme la pots fer gran. I si la teva idea és massa gran, la tenacitat serà l'eina que et permetrà superar qualsevol barrera. Et sorprendria els joves de tan sols 13 o 15 anys que han desenvolupat projectes realment trencadors. En ocasions, amb idees molt senzilles, s'han fet grans treballs. I en ocasions, amb propostes que haurien fet retrocedir fins al més expert. Sobretot recorda, res és impossible. Els límits només els posaràs tu. En definir l'objectiu, començaràs a definir el tipus de treball. Serà un treball de recerca o un projecte tècnic? En el primer cas, el teu objectiu és donar resposta a una pregunta o una hipòtesi. Per respondre-la, realitzaràs una sèrie d'experiments o investigacions que et portaran directament cap a la resposta. En el cas de que el teu objectiu sigui construir un enginy o un invent, estaràs en la modalitat de projecte tècnic. Tant la recerca científica, històrica, com el de projecte tècnic, porten a un viatge molt similar que només es diferencien en petits matisos. Sigui com sigui, el que aportarà un autèntic valor al teu projecte serà un bon treball de camp. Entrevistes, experiments, maquetes, etc. Assegura't que la teva recerca tindrà un extens treball de camp
ja que és aquí on es fixarà qualsevol persona que hagi de jutjar la teva tasca. Un cop hagis definit el teu objectiu, concreta'l. Com més concret sigui, menys risc de perdre't pel camí. Sabràs per on començar la teva recerca. També et permetrà donar un sentit a tot el que descobreixes. A més, t'ajudarà a reconèixer exactament quan hauràs assolit la teva meta. Si durant la investigació arribes a un carreró sense sortida, només et caldrà reorientar la teva concreció per trobar un nou camí per on seguir investigant. Posem un exemple de concreció. Imagina que ens plantegem fer un treball sobre els beneficis de l'esport. Interessant, sens dubte, però pot ser massa ampli. Esport en quina edat? En quin gènere? En quina classe social? Un primer nivell de concreció podria ser, per exemple, els beneficis de l'esport en la tercera edat. I estem acotant la nostra recerca, ens centrem en un sector de la població i probablement amb uns problemes concrets. Per tant, tenim unes pautes molt més clares sobre on començar a treballar. Si volem concretar una mica més, podríem plantejar, per exemple, els beneficis de l'esport aeròbic en la tercera edat. Ja no només hem concretat un sector de la població, sinó també un tipus d'exercici concret, el qual ens dona més pautes per iniciar la nostra recerca sense perdre'ns pel camí. I encara ho podríem acotar una mica més amb un plantejament del tipus beneficis de l'esport aeròbic en la tercera edat per a la prevenció d'infarts. Aquí ja tenim un treball molt més acurat. No només hem definit el sector, no només hem definit el tipus d'activitat física, sinó també el tipus de benefici que estem buscant. Amb un enunciat d'aquest tipus, difícilment em perdré. Però de vegades, fins i tot així encara no és suficient i podríem buscar més concreció. Tot depèn de l'enunciat que t'estiguis plantejant. Concreta. La concreció és fonamental en tot treball de recerca. La recerca és un procés que el pots iniciar en qualsevol moment, fins i tot abans de plantejar-te fer cap treball. Però un cop superats totes les fases anteriors, és quan començarà la veritable recerca. Amb un objectiu que t'entusiasma i que has concretat acuradament, ja estàs en disposició de recollir tot allò que necessitaràs pel teu viatge. Converteix-te en un expert en el territori que vols explorar. Si resulta que el teu objectiu ja ha estat assolit per algú abans que tu, no et preocupis. Simplement intenta matisar el teu objectiu. Potser concretant-lo més o potser reorientant-lo trobaràs noves vies per caminar. No dubtis mai que sempre quedaran petites preguntes per respondre. Sovint, en tota recerca, és més important trobar una bona pregunta que una bona resposta. Et recomano ferventment que et creïs un calaix de sastre, un lloc on puguis abocar sense massa ordre tot allò que et cridi l'atenció o tot allò que pugui ser útil en algun moment del teu viatge, com per exemple noves idees que en un moment determinat et serveixin per replantejar el teu treball. Pot ser una carpeta o un document en l'ordinador o simplement un bloc de notes que sempre portis a sobre. Tu mateix tria el teu format, el que et sigui més còmode. Però, si us plau, utilitza'l. Descobriràs que té una gran utilitat. També pensa en els experts i professionals que et poden aportar coneixements. Tant si val que siguin coneguts o no. Fins i tot et pots plantejar contactar amb científics, enginyers o historiadors de prestigi. Et sorprendria lo accessibles que són de vegades. I a qui li apassiona un tema, sovint li agrada col·laborar i compartir el seu coneixement. Així que fes una llista d'experts, contacta-hi i planifica amb ells les entrevistes. Per fi, la pedra angular del teu viatge, el treball de camp, és la part més important, la que hauràs de mimar més i probablement a la que li hauràs de dedicar més temps. En aquesta fase del viatge és probable que tinguis grans frustracions, el destí sovint semblarà voler anar en contra teva. Per això, per superar les dificultats que sorgeixen, és molt important que hagis inclòs la curiositat i l'entusiasme en la teva motxilla. Davant qualsevol revés, paeix-lo, deixa passar una mica de temps i quan creguis que tens forces renovades per seguir endavant, pren la motxilla altre cop i continua. Anteriorment, havies determinat que el teu objectiu seria respondre una hipòtesi o bé construir un enginy. En el primer cas, et portarà al mètode científic, en el segon al projecte tècnic. Tots els viatges tenen unes estacions molt similars i la diferència només es radicarà en el propi viatge. En qualsevol cas,
Aquestes seran les teves parades. Primera parada. Definir la teva hipòtesi o el teu objectiu tècnic. Ben concretat i amb el que t'hi puguis implicar. Si el viatge fins aquí ha anat bé, aquest punt ja el tindràs ben assentat. A continuació, planifica la teva recerca. Si fas un treball científic, quins experiments realitzaràs? Quins estàndards de qualitat determines per garantir la fiabilitat dels resultats? Si es tracta d'una recerca històrica, quines fonts consultaràs? Com determinaràs la fiabilitat d'aquestes fonts? O si estàs en un projecte tècnic, dibuixa un croquis detallat del teu enginy. D'on obtindràs el material? A quin cost? Intenta identificar tots els detalls del teu projecte per tal d'evitar futures sorpreses. Les sorpreses, en el procés constructiu, sovint impliquen grans pèrdues de temps i possiblement de diners. Un cop feta una bona planificació, ja pots desenvolupar el teu treball de camp. Experimenta, investiga i construeix. En aquest procés, la paraula més important que has de tenir en ment és excel·lència. Intenta que tot el que facis tingui el màxim rigor i la màxima qualitat. Fins al més petit detall. En el moment de presentar el teu treball, aquest és el punt on es centraran totes les mirades. Finalment, avalua els resultats. Són els esperats? Són fiables? Són millorables? Procura tenir sang freda en aquesta fase. Sigues objectiu i no tinguis por de desqualificar la feina que hagis fet fins ara. És preferible un resultat en l'avaluació negatiu que un de condescendentment positiu. Si el resultat de l'avaluació és negatiu, enhorabona. Benvingut al progrés. Tots els descobriments han hagut de superar múltiples resultats negatius i tots els bons dissenys tècnics han hagut de suportar decenes de prototips fallits. Si aquest és el teu cas, estàs en el bon camí. Torna a revisar el teu punt de partida, la teva hipòtesi, i reinicia el cicle, amb la il·lusió de saber que cada cop estàs més a prop del teu objectiu. Quan l'avaluació finalment esdevingui positiva, serà el moment de redactar les teves conclusions. Has formulat una nova llei de la ciència? Has descobert un tresor històric desconegut? O potser has aportat una millora tècnica a la societat? Tret dels experts que valorin el teu treball, la resta només es fixaran en aquestes conclusions. Procura que siguin molt encertades. Però amb les conclusions no acaba la teva feina. El teu treball l'has de presentar a un jurat, a uns inversors o simplement difondre-ho en la comunitat científica o tècnica. En qualsevol cas, no oblidis el format. Sigui quin sigui el canal de comunicació, sol·licita el format exacte amb què has de presentar la teva feina. Probablement, qui valori el teu treball n'haurà de valorar molts més. I un format inadequat sempre és el primer filtre per descartar. Per fi, el final del teu viatge. Ha arribat el moment de recollir els fruits del teu esforç. Bé sigui per una nota acadèmica, un ascens laboral, un reconeixement per la comunitat o una gran satisfacció personal, ara pots sentir-te orgullós pel camí recorregut. En qualsevol cas, recorda, el que realment t'ha fet créixer no ha estat el destí que has assolit, sinó l'experiència del teu viatge. Així doncs, enhorabona. Si aquesta presentació t'ha resultat útil, agrairia els teus comentaris constructius. Gràcies per haver arribat fins aquí i fins una altra.